aquest projecte el que es garanteix és aquesta vocació de creixement, que es concreta amb 45 llocs de treball futur, però sobretot amb una consolidació a molts mercats, consolidació de la tecnologia pròpia, que és el que explica l'èxit d'Ausa fins ara i que segur que l'explicarà en el futur, en definitiva un posicionament competitiu de l'empresa. El 70% de les ventes són a fora, són a l'exterior, per tant és una empresa altament internacionalitzada i aquest projecte justament contribuirà encara a reforçar més aquesta posició. Una posició que té molt a veure amb la transformació del model productiu que volem pel conjunt de la indústria del país, que volem en definitiva per Catalunya, i que té dos clars vectors, d'una banda la sostenibilitat i de l'altra la digitalització.